Jo crec que han plantejat un bon partit, han tingut bastanta... O sigui, s'han creat molts problemes, cosa que no ens acostuma a passar. Tema de jugades aïllades, o sigui, anticipacions de pèrdues que no estem. Bueno, hem tingut alguna errada, sí, però bueno, jo crec que han plantejat un molt bon partit i els ha sortit bastant bé. Quasi els hi surt molt bé, però mira, al final hem pogut rascar un punt.